Bon dia a tots i a totes. Bé, és un luxe tenir una taula avui com aquesta, perquè com deia el Cristian amb la seva xerrada molt inspiradora, doncs a vegades les entitats ens costa posar la persona al centre, no? I avui tenim exemple aquí de 5 entitats que van apostar en el seu moment per posar la persona al centre. Algunes han fet el seu balanç del bé comú i l'han fet per veure com el servei públic el poden orientar més a les persones i més al bé comú, i d'altres perquè tenen una acció molt social i d'alguna manera també vam veure l'oportunitat d'aprofitar els valors de l'economia del bé comú per posar en valor tot allò que ja feien, no? Llavors, avui farem una mica de debat amb tots vosaltres. Hem preparat un parell de preguntes, però després també seria interessant que si algú al públic té alguna pregunta a fer, que la pugui aportar, d'acord? Jo, sense més, per començar, perquè anem una mica tard, sí que d'alguna manera us agrairia que la primera vegada que intervingueu expliqueu qui sou i d'on veniu, però si de cas comencem pel districte, ja que esteu jugant a casa, Eduard, i d'alguna manera el que us demanaríem és que ens expliquéssiu que l'any 2016 vau ser pioners i vau decidir implantar el balanç del bé comú aquí al districte, i si ens expliqueu per què ho vau fer i què us ha portat, doncs... Molt bé. Bueno, primer que res, agrair a l'organització el provocar aquest acte aquí a la seu del nostre districte. Estic orgullós de que som quasi avui la capital del balanç del bé comú, diria com a mínim a Catalunya, no sé si hi ha més enllà. Però bé, efectivament, amb la meva posició de gestor, perquè jo soc el gerent d'aquest districte, on tenim un equip de treballadors i treballadores a prop del centenar, en el que prestem diversos serveis, sí que vaig pensar, coneixia de l'àmbit del que era economia social com a tercer sector, la idea del libro y toda la filosofía del bien común, y pasando de la poesía a la prosa pensé, hombre, estos valores se pueden trasladar a la administración pública y en aquest cas a l'administració local, perquè ens podem conceptualitzar com un ens sense afany de lucre. Nosaltres prestem serveis amb millor o pitjor fortuna, però ho fem en atenció a la nostra ciutadania i ho fem tocant moltes tecles i moltes temàtiques diferents. Aleshores, quan vaig conèixer i agafes la matriu del bien común con sus valores y sus agentes, en l'administració pública jo vaig pensar que entroncava molt bé. I ens vam llançar, com diu l'Albert, l'any passat a fer l'experiència en el món de l'estructura dels professionals, dels tècnics de l'Ajuntament. També era una cosa novedosa perquè era com fer un peron, que no estem habituats a fer perons al nostre dia a dia, com fem la feina, per què la fem, que ens guia a prestar el servei que fem, i això va ser un estímul positiu. I això ens va provocar fer aquesta assentada i pràcticament una tercera part del personal va poder fer un equip, diguem-ne, d'análisis de tota la matriu, fuimos examinando cada concepto por cada valor y afortunadamente en nuestra primera versión del balance aprobamos. Aprobamos justos, aprobamos con un 55%. Hay que decir que los que nos acompañasteis en estos siempre nos dijisteis que éramos excesivamente exigentes, digamos. Podíem haver tret millor nota, però bueno, l'experiència ha sido interessante. Com a resultat van sortir en aquell moment 130 projectes de millora per anar evolucionant. Evidentemente 130 de golpe no nos los podíamos digerir, digamos, y hemos empezado en el 2017 trabajando 20 proyectos. I hem anat introduint coses novedoses també, perquè l'esquema que tenéis, Cristian, y esto el año pasado el Cristian nos va a venir a visitar y lo he ido comentando, estaba muy enfocado a entidades y a empresas, yo creo que no tanto a la administración pública, y siempre dije, hombre, estaría bien adaptar el sistema a lo que es la administración pública, pero por ejemplo una cosa que recuerdo que por parte de Albert y su equipo surgió la idea es de que, por ejemplo, cuando los trabajadores, a todo el equipo, preguntábamos por dónde tirar, qué proyectos escoger, pues hicimos una consulta electrónica vía mail a toda la gente. Bueno, hemos ido introduciendo novedades que dinamizaven més el procés i que ens han ajudat a continuar treballant. Dic això de les votacions perquè hem fet servir el recurs el mes passat per decidir els projectes que entomarem el proper any, el 2018. I en definitiva, és un procés que ha estat positiu per evolucionar aquesta millora i per fer aquests valors, trasladar-los a nuestra organización y que nos puedan guiar mejor en el trabajo que fem cada dia. Molt bé, gràcies. I Cesc, una mica continuant, ja que també sou administració des de l'Agència Catalana de Joventut,
també vau fer l'aposta i si ens expliques una miqueta. Molt bé, soc en Cesc Poc, que soc el director general de l'Agència Catalana de la Joventut. De fet, jo havia llegit el llibre abans d'estar a l'administració. És la primera vegada doncs, que em dedico a la gestió d'una entitat pública. Jo venia d'un sindicat i en el sindicat l'havíem debatut, i la veritat és que jo la primera vegada, quan el vaig llegir, sempre em vaig imaginar que estàvem parlant de l'empresa privada. No? És dir, llavors, quan posats en contacte amb l'Associació Catalana de Promoció del Bé Comú vam parlar de l'administració, vam dir, home, és realment interessant el nou enfoc. Volia començar només, si em deixes, Albert, dues coses. Aquí té molt a veure amb l'empenta la Dolors Bassa, que era la consellera que hem tingut, que ha estat empresonada fins fa 10 dies. Va ser la que, quan nosaltres li vam proposar volem fer el balanç de la matriu i tot el procés del bé comú, ho va tenir, és una idea forta, és una idea de millora, i jo he trobat que també és una idea de gestió de l'administració molt potent. Algunes coses nosaltres vam suspendre's i el nostre procés va ser similar. Els treballadors, els que veu seguir el procés eren durs, vam treure un 42%, que jo al final els deia, però tu com ho veus com a director? Dic, jo penso que el 42% és bastant la foto d'on estem. Alguna cosa podria haver sigut una miqueta més generosos, en algunes no. I nosaltres ens van sortir 242 propostes de millora, que evidentment eren inabastables. Llavors ho vam posar a consideració de tots els treballadors. L'Agència Catalana de la Joventut, entre part i a part de tenir elements d'informació juvenil, serveis de tècnics de joventut per ajuntaments i consells comarcals, també té 20 albergs de joventut, i els albergs per tot el territori també era una eina on podíem treballar, posar com a exemple el bé comú. De fet, ens ha servit de guia de la gestió política. Algunes coses intuïtivament ja les volíem fer, d'altres ens ha ajudat a posar-les en valor, i algunes que no fèiem però que podíem fer. Per exemple, tot el que estàvem treballant en tema de sostenibilitat als albergs, fer-ho molt més explícit, molt més pedagògic, ens ha ajudat a millorar accions de govern. I deixeu-me citar, com que represento aquí institucionalment, el conseller Comín, que està exiliat. Jo el Toni Comín el coneixia d'abans que ens dediquéssim a això de la política, quan ell va venir de l'estranger, i el Toni era professor de filosofia, ara és conseller exiliat a Brussel·les, era professor de filosofia a ESADE, i a mi això, quan ens vam conèixer en el món associatiu, em feia molta gràcia, perquè deia, ESADE, Cristian, pels que no coneixeu, és la principal, universitat d'economia d'empresa, no? Llavors, Toni era fill d'un històric marxista comunista de cristià, de l'Alfonso Carlos Comín, que era allò de cristianos en el partido i comunistes en la iglesia, i deia, i tu, Toni, què els hi expliques allà a ESADE, de filosofia? El primer dia arribo i els hi pregunto, allà davant de tots els que es pensen que seran futurs taurons de l'economia, quin és l'objectiu de l'empresa? I llavors tots aixequen la mà i diuen, el benefici. I dic, no, el benefici és condició necessària, perquè si no haureu de tancar l'empresa, però l'objectiu de l'empresa és crear riquesa, repartir-la, estructurar la societat, crear béns i serveis, i evidentment, seguint el que diu l'economia del bé comú, hem confós l'objectiu amb una de les condicions necessàries. Gràcies. Tots dos heu posat molt èmfasis en que el balanç del bé comú us ha ajudat a analitzar la gestió i a buscar àmbits de millora. Des de la Universitat de Barcelona també vau fer el vostre balanç una mica des de l'àrea, si no m'equivoco, perdona David, des de l'àrea de qualitat. Ens pot explicar això de per què des de l'àrea de qualitat s'opta per l'economia del bé comú? Específicamente es un área de calidad, es dividida en dos bandas, la calidad académica, que esta no ha participat, y la qualitat, digamos, de procesos interns administrativa, que és la que ha participat, que nosaltres anomenem control intern. En aquest cas van apostar, però en aquest cas han fet una metodologia de dalt a baix, van decidir des del rectorat com a política fer una
una estimació del balanç de bé comú per tal de veure com funcionaven els processos i altres millores, i van apostar per una unitat que a més de poder ser responsable, pogués tenir impacte després en el dia a dia. Si no podem trobar, que ja m'havien trobat, que en aquest cas amb les memòries de responsabilitat social, que queden molt bé, que donen una bona imatge de la universitat, però que després és molt difícil implementar mesures o implementar millores més enllà de les que fa individualment cada persona o cada subunitat. Entonces, per això vam agafar una unitat central, que és control intern, però el control intern es cert que donde tiene mayor incidencia es la parte económica, porque si el control interno te aprueba una partida presupuestaria, no podrás gastar. Si no te aprueba un proceso, por decirlo, una fase de un proceso, no podrás completarlo. Por eso deben agafar, que es puede decirlo, una unitat que és prou, por decirlo, vista internament com els dolents, perquè sí que té para a la part econòmica, però també perquè ho veiem com aquella unitat que també serveix per guiar a les diferents millores o diferents propostes socials que puguin tenir la universitat a nivell de la part de sota de la piràmide, de la base de la piràmide. Nosaltres també vam treure una prova molt justet, en aquest cas és un 51%, i també es justifica que hi havia amb els meus companys perquè la gent que ho va portar, que era més entusiasme, volien posar-se més que el que s'havia fet, el que es podia fer. Entonces van posar uns llindars que ells aspiraven que es podia fer o que la llei permetia. Altra cosa és que la universitat, per el que sigui, per la seva tradició o per la situació actual, no s'hagués acostat tant, i per això vam treure, en aquest cas, un aprovat, però que vol assenyalar que tenim molt camí per fer en aquest cas, a la part de bé comú i la part, social. Molt bé, gràcies. I també avui des de l'Institut Guttmann, que és una entitat de referència, doncs també vosaltres fa anys que feu memòries de sostenibilitat, fa anys que feu diferents certificacions, però tot i així aquest any heu apostat per implantar l'economia del bé comú. Ens pots explicar una miqueta què us aporta de nou respecte a altres certificacions? Doncs bon dia a tothom. És veritat, això que comentes, que nosaltres ja fa temps, farà 2 anys exactament que treballem informes de responsabilitat social corporativa, i aquest any hem apostat per l'economia del bé comú perquè ens semblava que era una manera de donar un pas més amb el nostre compromís social. I jo vull centrar-me una mica en això. És a dir, a l'Institut Guttmann, que és un hospital, és un centre monogràfic centrat en la lesió neurològica, és un hospital neurorehabilitador. Fa 52 anys que ens dediquem a fer això, i potser el que ens fa una mica diferents, i per això potser estem aquí, és perquè nosaltres des del ben principi, des de fa 52 anys que existim, posem en el centre del nostre enfoc, i això lliga molt bé amb el discurs que ha fet el Christian Felber, i em relaxa molt des del punt de vista institucional perquè veig que anem pel bon camí i que podem fer moltes coses dins de l'economia del ben comú. El nostre centre sempre ha estat el pacient i sempre l'hem volgut acompanyar des de tots els aspectes, tant oferint el millor tractament mèdico-quirúrgic, la millor rehabilitació, etc., sinó enfocant-ho molt des del punt de vista social i l'acompanyament, la lluita per la igualtat de drets, per l'equiparació d'oportunitats, etc., perquè ens semblava que això és tan important com la pròpia metodologia, la pròpia qualitat assistencial de l'hospital, etc. És a dir, si l'Institut Guttmann en un moment donat decideix donar un pas més enllà en el seu compromís social, que des de fa molt de temps que ho fa, amb una, no vull semblar ambiciosa, però és veritat, amb una visió molt àmplia i amb un abast molt important de tota la seva activitat social, perquè fem activitats editorials, perquè fem activitats de divulgació, perquè fem prevenció, perquè fem una lluita molt activa juntament amb tot el col·lectiu de persones amb discapacitat pel que fa a la lluita de drets. A més de tot això, el fer informes de responsabilitat social corporativa, el fer un portal de transparència i bon govern de la nostra pàgina web, el que ens ajudava era a compartir amb tothom, a ensenyar sense cap tipus de recança la feina que fèiem i com la fèiem i com això té un abast econòmic que pot ser també responsable. Perquè nosaltres som una fundació privada sense ànim de lucre, però nosaltres som una empresa concertada, o sigui, nosaltres fem activitat privada també, no?
i nosaltres els nostres beneficis redunden sempre en el benefici de la comunitat a la que ens dirigim, que és la persona amb discapacitat, i el fet d'ensenyar-ho a través dels nostres informes i a través del portal el que feia era donar-nos la tranquil·litat de que ho estàvem compartint i de que volíem fer-ho bé. El fet en el 2015 vam començar a fer-nos una autoavaluació i vam incorporar en la nostra memòria el tema de l'economia del bé comú, ens va sortir un 75%, però clar, és una autoavaluació. Aquest any hem fet ja l'avaluació, veig aquí un dels auditors que ens va acompanyar, la vam fer el dia 18 de desembre, a veure què ens surt de percentatge, a veure què ens surt de plans de millora, que no siguin 300, per favor, ens sembla molta feina. Però ha sigut un exercici a la casa de mirar també això, de mirar el compromís social s'ha de continuar, s'ha de tirar endavant, s'ha de potenciar, però és veritat que també hem de ser responsables amb tota aquesta part més de què fem amb els nostres balanços econòmics, no? Com ens comportem amb ells, si respectem totes les qualitats que l'economia del bé comú diu que hem de fer, tot el tema de la dignitat, tot el tema de les bones condicions laborals, etc. I volem abundar una mica més en tot això, i per això per aquí ha vingut una mica la nostra aposta en aquesta vessant. Molt bé, gràcies. I Jorge, vosaltres com a empresa social fa anys que també aposteu per l'economia del bé comú. A part de l'economia del bé comú teniu moltes altres certificacions, moltes altres coses que feu. Què us aporta de diferent la EBC? Bueno, pues, a veure, nosaltres com a empresa social que portem ja 22 anys i que pot ser molt similar la nostra tasca com a Institut Goodman, que es dedica a les persones amb discapacitat, tot i que en el nostre entorn no és terapèutic, com és en el vostre cas, sinó és més la inserció d'aquestes persones en el món laboral. Clar, per nosaltres, altres certificacions que tenim, com per exemple la SG 21, la ISO 9000, la ISO 14000, el balanç social, estan bé perquè sí que són certificacions que parcialment et donen quina qualitat pots oferir als teus clients, etc. Però el que ens aporta el balanç del bé comú és la participació democràtica de totes les persones que treballen en la nostra empresa. Aquest és un fet diferencial molt potent, perquè es genera una sèrie de relacions entre les persones que treballen cada dia, que entres en uns altres espais que enriqueix molt l'entitat. I un altre aspecte també que crec que és important, que és el que aporta el balanç de l'economia del bé comú, és que treballa des d'un punt de vista molt holístic. No és només d'alguna manera veure quina és la capacitat que té l'empresa d'oferir la seva qualitat, sinó que engloba totes les accions com un ent que és viu i que té molta riquesa. Per exemple, en aquesta participació es genera una riquesa molt potent i per tant això enriqueix a la nostra empresa a l'hora de poder prestar els nostres serveis als nostres proveïdors. De fet, el que nosaltres quan vam posar en marxa el balanç de l'economia del bé comú en l'any 2013 van ser unes persones molt ingènues, la veritat, aquesta és la veritat. Però som ingenus però volem canviar les relacions que tenim amb els nostres clients, volem canviar les relacions que tenim amb els nostres proveïdors. I de quina manera volem canviar? Positivitzant precisament aquestes relacions. Per nosaltres és molt important, ens creiem en aquest sentit que no volem el món en què vivim. No pot ser que una entitat que es dedica a donar suport a les persones que són més vulnerables per unes polítiques d'austeritat retallin indiscriminadament a empreses
que estan fent una tasca que és superimportant en aquesta societat, no? I per tant aquest és el valor que aporta el benestar de l'economia del bé comú. Aporta molta participació interna i això és una riquesa que m'agradaria que algun dia es pogués quantificar i valorar per les administracions. En aquest cas, posant polítiques per incentivar empreses que implementin aquest tipus de comportament i que no només valorin la capacitat de qualitat que té una empresa, sinó la capacitat d'influència i de transformació en el propi territori. Molt bé. Ara, molt ràpid. Com deia el Jorge, una de les coses que aporta la EBC és que són processos molt participatius i que analitzen molt la tasca que es fa a l'organització. Eduard, vosaltres, que a vegades es diu que a l'administració pública no cal analitzar les coses perquè ja el servei públic se supone que està molt basat en el bé comú, que a vegades es diu que a l'administració pública el tema de la participació és difícil. Això com ho heu vist vosaltres en el procés aquest d'elaboració del bé comú? Com ho heu viscut? Bueno, ho hem viscut molt bé perquè certament, com a mínim l'administració local, que com ens deia la regidora al presentar l'acte, és una administració sempre molt propera, molt de contacte, molt directe amb la ciutadania. En el nostre districte viuen 170.000 habitants, és quasi com Tarragona, i permanentment en barris anem parlant, conflictes, situacions. Despleguem molt la participació a nivell extern, però en canvi internament ens havia faltat aquest procés d'autorevisar-nos, inclús de tancar-nos a una sala i barrejar-nos tots, els que toquen el món de l'esport, els serveis socials, els que donen llicències perquè un promotor pugui construir un edifici d'habitatges, un advocat, i això ha sigut, jo crec, molt fructificant i molt d'agrair, no? El poder-nos tancar. Vam fer l'any passat tot un procés quasi mensual amb uns tallers participatius internament, diguem-ne, i poder compartir tot això i que inclús un que no sap de l'altra cosa pogués opinar i dir obertament com ho veia. Ha sigut un procés en aquest sentit que ha estat molt bé. I en el vostre cas, Cesc, vosaltres el vostre negoci són els joves, mal dit, però els vostres destinataris són els joves. Les persones joves són sensibles a aquests temes? Com ho estan rebent? Bé, de fet, les polítiques públiques de joventut tenen diversos usuaris. Un són les entitats juvenils. Les entitats juvenils penso que per si són coneixedores i sensibles i per tant i moltes, ara fins i tot em sembla que el Consell Nacional de la Joventut aquesta setmana ha presentat una guia de les entitats i l'economia social i solidària, de com adaptar l'activitat de les entitats juvenils a l'economia social i solidària. Per tant és un terreny que estem, diguéssim, que ja molt abonat. Els joves directament i en l'àmbit de les polítiques de joventut en els ajuntaments, jo penso que està més enquilosada, costa més de canviar polítiques d'herències que tenim. Jo no vull reiterar, nosaltres també internament penso que va ser dels grans valors, és a dir, també nosaltres sectors de l'agència que no havien treballat mai junts es van posar a mirar-se junts, això és un valor. El fet que al taller participaven 25 treballadors, però a l'hora de posar-ho a votació ho vam fer a tota la plantilla, per tant tothom n'ha sigut molt partícip. El principal hàndicap és que l'administració encara té moltes limitacions per algunes de les mesures. Nosaltres no podem canviar de concurs de companyia elèctrica perquè això està contractat directament, en temes laborals jo penso que hauríem de fer passos ja per superar segons quines limitacions heredades dels anys de la crisi, però que encara van venir per uns anys de retallades, però això comença a arrencar, però encara estan allà moltes limitacions, sobretot de capítol 1, de personal, de millora de les condicions laborals, de tornar a internalitzar coses que s'havien externalitzat. Però també jo poso l'exemple, nosaltres una de les coses bones ha sigut paral·lel, lligat, nosaltres hem fet un concurs de tots els subministraments de cuines dels albergs on per primera vegada a l'administració és tot de producte de proximitat.
no? I el primer cop que jo els hi vaig plantejar als tècnics van dir això és impossible, no? Perquè la normativa europea ha d'estar obert un concurs a tota la Unió Europea, no ens en sortirem. Són gent molt... Després, un cop es van convèncer, es van posar molts i els deia, va, deixeu-me, no sé si recordeu el ministre, com es deia, el Humphrey, no? Va, deixeu-me de fer el Humphrey tanta estona i posem-nos a intentar fer coses noves, i hem fet un concurs de proximitat on hem tret una part del pressupost i l'hem posat a compra directa de proximitat dels albergs, és a dir, el pa l'hem de comprar al forn del poble, no té sentit que l'anem a comprar. I llavors aquí també justament en el debat dèiem hem de fer un concurs per cada alberg, nosaltres també busquem preu, perquè al final volem que els joves voltin i les famílies voltin doncs, a un preu molt... De tot això dels albergs, el dret al turisme també és un dret de classe dels joves, no? Perquè es moguin per arreu del planeta, per tant també volem preu, no? Per tant hem de poder oferir un menjar molt de qualitat i econòmic, i si t'hi poses, i això ho hem aconseguit, és el concurs de subministres, una part és producte local i després el criteri és quin subministre ha de portar 120 DOs catalanes, tot el producte fresc és només amb un sol intermediari, ha de ser de cicle curt, no? I si hi ha producte, al final i es puntua que si hi ha producte local, diguéssim, és local, no ha de ser local, i com que a Catalunya, a part de fruites tropicals i algun tipus de peix, es produeix totes les altres coses, doncs vam fer el concurs, ningú el va impugnar, i ara te l'impugnarà tothom, no? Ningú va impugnar el concurs i hi ha empreses que s'hi van, les empreses no acceptaran aquestes condicions, i les empreses s'hi han presentat, i d'això és possible fer coses que el primer dia deien això no és possible. La trampa ara no l'explicaré, però no, la trampa és concurs de subministre i de promoció de la gastronomia local. I llavors per promoció de la gastronomia local vam poder colar que tot fos gairebé tot té solució. Molt bé. I David, vosaltres com a universitat teniu una gran responsabilitat a l'hora de formar les generacions futures. Heu pensat en incorporar els temes de l'economia del bé comú d'alguna manera en els vostres estudis, a part de fer-ho internament com a universitat? Bueno, la universitat, sent gran, també és complexa i en general aquest tipus d'actuacions funciona millor de baix a dalt que de dalt a baix. Nosaltres, de fet, con l'actuació aquesta de calcular el balanç de bé comú, és una manera de visualitzar i de donar suport a aquelles iniciatives de professorat i d'estudiants, per dir-ho, individuals, que estan interessats i, de fet, encara no entra en el currículum directe del plans d'estudis, però sí que hi ha professors que comencen a explicar en les seves assignatures, en aquest cas de teoria econòmica, el que és l'economia bé comú, en altres facultats d'educació i de psicologia que ja entren a explicar algun element de manera que permet a l'alumne anar a buscar i interessar-se per la informació, etc. Però és cert que no, el que és el pas més burocràtic de canviar el pla d'estudis, aprovar la universitat, aprovar la Generalitat i finalment per el Ministeri, que és tediós, encara no s'ha iniciat bàsicament per aquest tipus de... Però sí que es permet, bàsicament, de fet aquí està en el públic la Mercè Carràs, que és professora nostra, que és una més activista professora en aquest tema, que porta ja anys explicant en la seva assignatura com diferent, com el grau d'èxit, sobretot si no mesurem el volum de treball fill de grau i fill de màster que està acumulant aquesta temàtica, que per ser una temàtica, per dir-lo, no continguda en el currículum acadèmic, és estrany que se deriven entre fill de grau i fill de màster, és a dir, que l'estudiant de l'últim curs aposti per fer un treball de recerca en aquesta temàtica, quan en principi no hauria d'haver-la vist en el sentit que no està avaluat per aquesta temàtica. Molt bé. I Elisabet, vosaltres com a Institut Guttmann sou una entitat de referència en molts camps, la gent us mira. A partir de l'elaboració del vostre balanç del bé comú heu identificat accions de millora, també esteu aquí davant d'alguns dels membres de l'Associació de Foment de l'Economia del Bé Comú de Catalunya. Ens podeu demanar coses que necessiteu de l'associació? A veure, com us he dit,
l'auditoria la vam passar farà uns 10 dies o així. En aquesta ja vam detectar en la ronda de conclusions, ja vam veure algunes coses de cap a on anirien els trets, de cap a on apuntarà el pla de millora, no? I probablement les línies que s'apuntaven siguin cap a una millora, un impuls de certs hàbits saludables, no? Certs consums, de potser més fruita, més pràctica o més intentar potenciar la pràctica de l'activitat física, es va apuntar el tema de la banca ètica, es va apuntar el tema de com, així com nosaltres som molt curosos a l'hora de donar servei, ser igual d'exigents envers els nostres proveïdors perquè ells també ho fossin, i llavors potser hem de posar en marxa algun tipus de procés d'avaluació de proveïdors, algun tipus de codi ètic d'avaluació de proveïdors. I jo crec que les línies, si no tenim grans sorpreses, podrien anar una mica per aquí pel que fa a plans de millora. Evidentment, en tot procés d'acreditació també aprens coses, no? I això fa posar en solfa una mica a tota l'organització. Vull dir una cosa que és molt important en l'Institut Guttmann, i és que la persona que us parla és de l'àmbit de comunicació i relacions públiques, però jo estic aquí com a simple portaveu. El nostre compromís social, el fet de pertànyer a l'economia del bé comú i formar part d'una manera activa de totes les activitats que puguin desprendre's d'una responsabilitat social corporativa estan totalment impregnades a tota l'organització, venen des de la direcció gerència i van fins a l'última persona. Nosaltres tenim un comitè de responsabilitat social corporativa formada per 10 persones que són de tots els àmbits de l'empresa, vull dir, tothom s'ho creu, tothom treballa i tothom respira a la casa aquest compromís. I això, quan hi ha una acreditació d'aquest tipus o una auditoria d'aquest tipus o qualsevol altra, nosaltres ja tenim experiència en acreditacions, no? Tenim la Joint Commission Internacional, tenim la ISO 14001, tenim l'EMAS a nivell mediambiental. Vull dir, aquesta dinàmica de posar a l'organització en tensió quan hi ha una auditoria d'aquest tipus ja la tenim una mica coll avall, però això no vol dir que cada vegada que fas un procés nou aprens coses, no? I en aquest cas concret jo crec que el que vam aprendre és que hem de ser més permeables a tot allò que pugui venir sempre de fora, i no només dels públics objectius amb els que treballem molt, que són les persones amb discapacitat, que això ja ho fem perquè les pròpies associacions de persones amb discapacitat formen part del nostre Consell Social, que és com una mena de Consell d'Administració que forma part de la casa, i això, aquest feedback el tenim molt, sinó que hem de fer potser una escolta més activa en altres àmbits, no? I l'última part de la pregunta que em feies, que era la del món ens mira, això del món ens mira, ojo, que el món ens mira però després no et mira tant. Però penso que humilment l'Institut Guttmann com a institució primera pel que fa a institució sanitària que forma part de l'economia del bé comú, el que a nosaltres ens agradarà fer és posar en valor el fet de pertànyer a aquesta organització, que altres organitzacions sanitàries puguin veure que això té un valor, que això té una repercussió i que ells també es vulguin afegir, i creiem que això pot ser important. I de cara a demanar, no demanaria res, simplement crec que el discurs del senyor Felber ha anat molt encertat quan ha dit això, de si l'enfoc és holístic ja ho estem fent bé, si ens centrem a la persona ja ho estem fent bé. Llavors, quan parlem d'activisme, activisme social, jo crec que és important respectar que cada entitat faci l'activisme respectant els valors que li són intrínsecs, és a dir, no imposar coses que potser no van amb la naturalesa de la pròpia organització, sinó respectar les que ja ens són pròpies, perquè així, si surt de dintre Cristian, serà més fàcil que pugui fructiferar i impulsar això. I Jorge, una mica en continuació amb això que ens comentava l'Elisabet, des de CanCet a vegades hi ha empreses socials que diuen que ells ja són socials i no han de demostrar res ni han d'explicar res, que això de la responsabilitat social, com deia l'Álvaro, és més un tema de les mercantils, etc. Però vosaltres, tot i així, considereu que s'ha de posar en valor. Què necessiteu també des del moviment de l'economia del bé comú perquè us ajudem a posar en valor això?
Bueno, a veure, a nosaltres el que creiem que necessitem és principalment generar algun tipus de polítiques, perquè l'administració té un poder molt clar a l'hora de poder generar competència perquè les empreses comencin a treballar no tant buscant la rendibilitat de les pròpies empreses, sinó treballar per al ben comú. Llavors, és innegable que si es generen polítiques en què es puguin incentivar, sobretot en la PIME, que és un dels sectors més potents de la nostra economia, poder generar algun tipus d'incentius, mesures que puguin beneficiar aquest comportament, jo crec que començarem a canviar el rol, començarem a tenir una economia més respetuosa, més responsable. A mi m'agradaria dir ara que nosaltres ja portem des del 2013, que va ser quan vam implementar el balanç, portem 4 anys. A mi ningú m'ha trucat de ningú lloc per dir-me «Oye, volem contractar-vos perquè heu implementat el balanç de l'economia del ben comú». Nosaltres som molt conscients que estem en un desert, però al tanto, comencen a haver-hi canvis. Nosaltres, en el nostre cas, tenim un client que no directament ens han contractat, i és un client molt, molt important, és un client que treballa arreu de tot el món, no directament han valorat que tenim el balanç de l'economia del ben comú, però sí que indirectament valoren el nostre comportament. Clar, el que els interessa a aquesta empresa és que li donem servei, que li donem qualitat, que sigui un bon preu, que quan pugui haver-hi qualsevol incidència es pugui resoldre, però també està interessat en el nostre comportament, perquè vol comprar de manera sostenible, vol comprar de manera que sigui respectuosa, vol comprar que les nostres finances siguin ètiques. Tot això es comença a valorar i aquest és un canvi ineludible. En el nostre cas és un client molt important que es diu Playground, és una empresa que té implementat arreu de tot el món una xarxa de comunicació molt potent i no directament, sí que indirectament ens han valorat en aquest sentit, perquè ells mateixos estan molt compromesos en poder transformar des de la comunicació al món, i són molt compromesos en les seves accions a l'hora de contractar, de fer compra social, en aquest sentit, contractant en els nostres serveis. I això jo crec que és un canvi important, són 4 anys en el desert, però de veritat que val la pena, perquè ja comencem a veure un canvi important. Molt bé, gràcies. Deixarem, no sé si hi ha alguna pregunta en el públic, no farem gaires perquè anem una mica justos de temps, però si hi ha una o dues preguntes podrem fer-les. Si no, mentrestant, us demano un últim esforç a tots vosaltres. Ens apropem al Nadal, és l'època dels bons desitjos i de les bones intencions. Us deixem un minutet perquè ens dieu un desig en forma curta de cara al 2018 per l'economia del bé comú. Mentrestant, no sé si hi ha algú aquí al públic que vulgui fer alguna intervenció curta, sisplau. Gràcies. M'ha agradat molt tot el que he sentit, sobretot el de Woodman i el teu. Bueno, la universitat, què passa? Què passa per canviar els programes o per fer uns crèdits sobre l'economia del bé comú? Quin problema hi ha? Això és la pregunta. No és que hi hagi un problema en si, sinó que el procediment, que és tediós i llarg, no és immediat, qualsevol canvi de pla d'estudis, de fet aquí hi ha diferents professors de la universitat que l'han viscut, és un procés molt complicat perquè primer has de posar d'acord, per dir-lo, tot el claustre universitari, en aquest cas de la facultat o de l'ensenyament implicat, que vol implicar
un canvi en el temari. Segon, has d'enviar una documentació tècnica, en aquest cas a la Generalitat i després a Madrid, perquè a veure, és un canvi, per dir-ho així, en aquest cas, una novetat que no està recollida por el Ministeri en tot el desplegament d'assignatures i de contingut que ja ha estipulat per a Economia. Has de convèncer a uns tècnics, en aquest cas el Ministeri, que tiene sus propios comités, que han d'incorporar un nou tema. És un tema, no vol dir que no es pugui arribar a fer, però és un tema relativament llarg i tediós a realitzar. Bueno, la Mercè vol contestar, perquè ella és la gran activista i és la que... A veure, tal com t'he explicat, no és tan senzill, vull dir, has d'entrar en uns plans d'estudis i tal. El que sí és cert és que la llibertat de càtedra existeix i per tant doncs jo el 2009 quan va començar la crisi i el 2012 quan vaig saber que al Mankiw un professor de Harvard els seus estudiants l'havien deixat abandonat a classe perquè el que estava explicant no encaixava i nosaltres expliquem el Mankiw a classe, doncs un dia em vaig trobar la degana de la nostra facultat, la ex-degana, en tenim una altra, per les escales i li vaig dir, escolta'm, explicaré el Mankiw perquè han d'aprovar l'assignatura, però deixa'm explicar una altra cosa, que és l'economia al bé comú. I em va dir, què és això? I vaig dir, bueno, tu em deixes fer? I em va dir, sí, tira, confies en mi? Sí. I des d'això, des del 2012, doncs ho vam començar a introduir. Vam tenir la sort que hi havia un comissionat de l'anterior rectorat que portava la doctora Virginia Ferrer, que ens va deixar portar el Christian Felber a la universitat. Ja has vist com s'explica, per tant va tenir molt èxit i a partir d'aquí ho hem anat introduint a poc. Ja fa 4 anys, i tant fa 4 anys que amb els 10 grups que tenim d'introducció a l'economia, l'any passat me'n va tocar un i em va venir un estudiant i em va dir tu ets la que expliques l'economia al bé comú? O sigui, va caure a la meva classe i em va dir que coneixes el Ramon Morata? Dic, home, i tant, és un dels pioners i tal. Diu, jo sóc el seu fill. Vull dir que ja tenim, o sigui, ja podríem tenir tot un grau fet d'estudiants que estessin amb això. Aquest any, jo a part de treballar a la UB, col·laboro també amb la Universitat de Mondragón i utilitzem també la seva metodologia, que és una metodologia de treballar amb equips, que és una metodologia finlandesa. Aleshores els he dividit, els 64 estudiants que tenia, en grupets de 4 i els he fet inventar-se que eren una empresa, que tenia com a objectiu aprovar l'assignatura d'Economia Clàssica i al mateix temps buscar-se una empresa entre 1 i 99 treballadors i fer-los el test de l'economia del bé comú. I que l'única cosa que havien d'aconseguir era que el gerent no els deixés tirats a l'últim moment i que per tant els hi contestés el test. I aleshores ho van fer-ho. Van fer un pòster, van venir 3 persones de l'associació i la professora que em substituirà després en aquest grup va valorar els pòsters els tenim penjats a classe, els hem tingut tot el curs penjats a classe i dels 16 pòsters que van sortir se'n van escollir 4. I ja estan molt contents. I per cert, hi havia uns quants alumnes que havien vingut, no sé si hi són, a veure... Mira. Molt bé. Bueno, com veieu... Molt bé, gràcies Mercè. Com veieu, és complicat, no és impossible i ja s'estan fent passos a la Universitat de Barcelona. Gràcies. No sé si Cristian havia pedido la palabra. ¿No? Bien. Pues, si us sembla, fem l'última ronda ràpida. Sí? Molt curteta, sisplau. Primer una petita cosa, lligant amb el que ha explicat la Mercè, jo també soc Mercè Costa, soc professora amb elles de la facultat, jo no estic en cap d'aquestes assignatures, però sí que he intentat també difondre el tema de l'economia del bé comú, doncs fa un mes amb un conjunt d'estudiants peruans de la Pontificia Universitat Catòlica del Perú que venen cada any a fer una estada i per tant vam aprofitar perquè amb la Mercè introduir l'economia del bé comú i per tant esperem que estigui ja a l'altre cantó de l'Atlàntic. Però bé, a part d'això, jo sempre he pensat que, i veient les explicacions que s'han donat, que l'economia del bé comú té aquest enfoc tan universal,
Em pregunto per què en la seva definició posen la paraula economia, que com hem vist és un fragment, és una part solament. És a dir, com s'ha arribat a definir, diguem-ne que en la definició d'economia del bé comú s'utilitza la paraula economia, que a mi m'agrada perquè jo m'hi dedico, però com que va molt més enllà, que si ens pogués explicar al Cristian per què se li diu economia quan el bé comú va molt més enllà, com ell ha dit. Gràcies. Hay respuesta. Contesto yo directamente. Bueno, dos motivos. Primero, el enfoque en la economía, porque ahí está la fuente de las disturbaciones y los problemas. Por eso tenemos que enfocar el fuente. Uno. Segundo, dentro del movimiento, pues se está hablando, y con eso quiero decir que ni soy yo, de la sociedad del bien común y de una cultura del bien común. A lo mejor mi primera aportación ha sido una aportación a una cultura del bien común. Y tercero, se acaba de hacer embajador de la economía del bien común Alberto Acosta, que es uno de los precursores del buen vivir de América Latina. Ya es embajador un compañero del Bután, de la Felicidad Nacional, Jacinto, y también están brotando los primeros campos de energía en África, y la propuesta es no llamarlo economía del bien común en todas las partes, sino llamarlo el buen vivir en América Latina, Ubuntu Economy en África y National Happiness ya existe también, ¿no? Significa lo mismo por todas partes, pero el respeto a la diversidad cultural nos sugiere que lo llamemos de forma distinta en las distintas partes del planeta. Moltes gràcies. I ara sí, una última ronda ràpida en la qual us demanem això, un desig de cara al 2018 per l'economia del bé comú. Si voleu començar així. Començo jo. Doncs jo, seguint una mica el fil de tot el discurs que hem portat avui, el meu desig seria pel 2018 continuar posant al centre a la persona. Jo puc fer un desig y una petita proposta. Como deseo, yo desearía que el concepto del bien común se instalara en los grandes foros. Esta mañana leía en la prensa que en París hay una cimera por el tema del cambio climático, que este concepto pudiera aparecer en estos ámbitos y existieran las etiquetas. Tu propuesta acababa con que todos teníamos que estar etiquetados, unos con etiquetas verdes, otros amarillas y otras rojas, digamos, ¿no? Y entonces que esto se fuera consolidando y lo que significaria que tot el mundo estaríem, diguem-ne, amb la línia de treballar per això. Jo, com una petita proposta, com que ara ens veiem aquí uns quants agents que ens hem llançat això i hem anat, sí que proposaria a l'associació que poguéssim tenir un punt de trobada de tant en tant per compartir les nostres experiències, el que heu fet a Goodman o Joventut, no sé, tots plegats per anar fent xarxa i poder compartir com avancem i potser inclús copiar-nos entre nosaltres, etc. Jo en la línia que te'n parla, les professores que estan aquí presentes, les dues Mercès, el meu desig i el de la Universitat segur, és que hi ha més grups docents que ens expliqui l'economia bé comú. Molt bé. En el correu que em va enviar l'Albert deia que fes un tuit de 140 paraules i vaig pensar ara ja són de 280, no? Però em podré allargar una mica més. No, a nivell de l'agència, que continuem amb el procés, de l'Agència Catalana de la Joventut, que continuem amb el procés que hem fet del balanç del bé comú i que hi hagi el compromís de renovar-lo. Les eleccions, la política cada cop és més volàtil, però que mani qui mani, continuem en el procés que hem iniciat en aquesta legislatura. Això seria el meu desig. I a nivell personal, després ja estic content d'haver sentit el Cristian, feu-vos socis i participeu de l'associació del bé comú, que jo ho faré. Bueno, pues a mi me toca la part més concreta. A mi el que m'agradaria és, mirant una miqueta els companys de la Comunitat de València que han impulsat algunes mesures sobre el ben comú, m'agradaria que potser en un principi el desig és arreu de tot el territori, i dic tot el territori, tot
del territori, es poder implementar una sèrie de mesures que puguin incentivar precisament que les empreses, les pimes, puguin començar a implementar i que això es pugui incentivar per part de l'administració. I el desig concret, la proposta concreta és que m'agradaria que haguessi un territori pel bé comú, no? Aquest seria la cosa. No? Molt bé. Doncs ens portem deures tots i totes, uns d'associar-nos, altres de fer comunitat i entre tots de construir un territori pel bé comú. Gràcies.